Hola, soc Marta Arnal Forné, estudiant de Medicina de la Universitat de València i coordinadora d'Educació Mèdica en l'Associació Valenciana d'Estudiants de Medicina, AVEM. Participar en una iniciativa com aquesta diria que, entre moltes altres coses, significa inclusió, ja que gràcies a aquestes ajudes, tot estudiant interessat en assistir a les nostres activitats o tallers pot fer-ho independentment del seu estat econòmic. A més, aquestes iniciatives són la mostra de que la Universitat de València realment s'interessa per la formació extracurricular dels seus estudiants, aquesta formació que va més enllà del format classe magistral que ja s'imparteix en les aules, perquè com ja sabeu molt bé i com bé diu el nostre lema, la medicina no sols està en els llibres. Amb aquestes ajudes s'aconsegueix que els estudiants s'interessen per temes més enllà dels impartits en les aules, més pràctics i en ocasions, fins i tot, més polèmics, fomentant així un esperit crític i incrementant la motivació pels estudis i per la nostra futura professió, que al fi i al cap és l'objectiu de les universitats. Universitat de València.